El Cid és una muntanya emblemàtica d'Alacant. Cadascun dels pobles que l'envolten té la seva pròpia perspectiva d'aquesta gran mola de roca que corona la vall del Vinalopó. Cada cara és diferent. Fa quasi 20 anys, a Elda iniciava la seva trajectòria Serlicop, amb la crisi del Golf com a teló de fons, assotant una economia local fortament vinculada al sector del calçat. Però de la mateixa manera que el Cid pot veure's des de diferents perspectives, tota crisi implica també reptes i oportunitats de progrés. D'esta mescla entre oportunitat i canvi va sorgir el projecte empresarial de Serlicop, un projecte original, fort, alternatiu i cooperatiu. En 1993, un grup de dones va crear esta cooperativa de treball associat, que va començar la seva marxa dedicant-se a la neteja i a l'assistència domiciliària. Va ser un camí difícil, ple d'obstacles, que requeria molt d'esforç per part de les seues fundadores. Però avui, Serlicop s'ha convertit en una empresa multiserveis que van des de la formació o la gestió sociocultural fins a qualsevol aspecte relacionat amb l'atenció a majors, xiquets i col·lectius més vulnerables de la societat. Sempre amb un denominador comú, la sensibilitat i la capacitat per a transmetre afecte als qui més ho necessiten, i mostrant un compromís permanent amb l'entorn territorial i, sobretot, amb la dignificació del treball femení i amb els valors cooperatius que van impulsar el seu projecte empresarial. La història de Serlicop és una història de superació, de talent, d'il·lusió i de molta, molta voluntat. Una història de dones bones i valentes. A casa y te dije, María, yo estoy sin trabajo, ¿qué haríamos? ¿Tienes alguna cosa que hayas visto? Y me dijiste, ese proyecto que tenías. Que mira, vamos a empezar en esto y dije, vale, pues para adelante. Era un proyecto importante, pero eso suponía mucho esfuerzo y gente que se comprometiera en el esfuerzo, en el proyecto, que era difícil encontrar. En aquel momento era difícil encontrar gente que se comprometiera. A nadie le gustaba. Encontramos 3 personas y 2 de fuera, pero que eso llegó a tener que trabajar nosotras día y noche. Les primeres idees van sorgir en llargues reunions en la Casa Colorà d'Elda, on les nits es feien curtes inventant un futur millor. Constituir-se en cooperativa, associar-se, crear, innovar, treballar. Tot començava a fluir. En el sector dels serveis socials i comunitaris, el tret que distingís a esta cooperativa és la fidelitat al seu lema empresarial. Les persones, el primer. La plantilla de Serlicop està composta en un 97% per dones que sumen esforços en una alternativa d'ocupació estable i de qualitat, que afavoreix el seu desenvolupament humà i professional. Un equip multidisciplinari de prop de 150 professionals, psicòlogues, educadores socials, mestres, monitores, netejadores, hosteses, controladores d'accessos, auxiliars d'ajuda a domicili, més un quadre directiu que organitza una estructura de responsabilitats i tasques dividida en 6 àrees. Una experiència de progrés serè, però sense pausa. Com a empresa d'economia social, Serlicop ha demostrat ser una opció estratègica de desenvolupament local a Elda. Una opció per a la inserció laboral i la millora de la qualitat de vida dels seus veïns, generant riquesa, fomentant el teixit empresarial i actuant eficaçment com a element de cohesió social i territorial. A les primeres instal·lacions, condicionades pel propi equip de sòcies, es va afegir l'Espai Serlicop, un centre polivalent que compta amb oficines, consulta psicopedagògica, una gran sala per als més menuts, aules de formació i tallers. El creixement de la població dependent i la conciliació de la vida familiar i laboral ha creat un nou escenari que implica major demanda d'externalització de serveis domèstics. Esta necessitat d'atenció professionalitzada a les famílies es conjuga amb el bon fer de Serlicop, que busca la satisfacció dels clients humanitzant la seva relació amb ells. Un dels recolzaments més importants per a Serlicop, clau per a la seva expansió geogràfica, va ser l'inici dels treballs amb els consistoris municipals. La cooperativa va obtindre certificació per a prestar els serveis vinculats a l'assistència domiciliària, un dels puntals de la seva activitat. Primer va arribar el contracte amb l'Ajuntament de Petrer.
Després es van succeir altres contractes amb l'administració pública. Al llarg de quasi 20 anys, Serlicop ha sigut proveïdora de serveis diversos per a ajuntaments de tota la província d'Alacant. Elda, Sacs, Altea, El Campello, Torrevieja. Així, entre particulars, comunitats de propietaris, empreses i administracions públiques, la cooperativa manté una àmplia cartera de clients als quals proporciona tot un ventall de serveis, la qualitat dels quals ha sigut premiada en diverses ocasions des de diferents instàncies i està certificada des de 2005 amb la norma ISO 9000. Noves activitats i també Saba Nova. La incorporació d'una jove generació de socis va afavorir la diversificació amb tot tipus de projectes sociocomunitaris, amb l'homologació com a centre de formació ocupacional i amb l'organització d'activitats de temps lliure, com escoles d'estiu, educació per la salut i el consum. Aquesta ampliació progressiva de serveis ha anat acompanyada d'un augment en el ritme de treball i en el nombre de persones ocupades per la cooperativa, procedents d'altres localitats, a les quals es facilita formació en la mateixa empresa, perquè la seva filosofia d'atenció detallada, màxima cura i total eficàcia es trasllada a cadascun dels llocs on treballa Serlicop a través d'un personal amb estratègies empresarials i valors compartits que han sigut cultivats i transmesos de primera mà. Així es fa una empresa especialitzada en la prestació de serveis socials, sanitaris i a la comunitat, de serveis a les persones. Serlicop és el resultat d'una intensa comunicació entre les sòcies, de llargues hores de dedicació i d'aprenentatge continu sense opció a rendir-se, i amb una filosofia tan senzilla com eficaç. Treball i més treball. Fent front a l'economia submergida i a la precarietat laboral del sector, lluitant amb tenacitat per a oferir sempre el millor servei. Aquelles dones que es preocupaven per saber escriure correctament, per a les quals el rellotge no tenia suficients hores, avui estan presents en les xarxes socials i col·laboren desinteresadament amb associacions locals i benèfiques. Somos capaces de gestionar situaciones de crisis gracias a la capacidad de gestión, al talento y a la capacidad de sacrificio. Serlicop ha sigut el projecte empresarial que ha permès a totes aquestes dones canalitzar les seues aspiracions i inquietuds, desenvolupar la seva vocació assistencial en un entorn humanitzat, on l'atenció a les persones més vulnerables de la societat és molt més que un treball. Com a equip han compartit esforços, assumit errors i celebrat èxits. Amb un somriure, perquè se senten satisfetes pel treball ben fet i perquè se saben útils.